Persones. Compromís. Economia social. Futur. Suara. Suara és l'empresa cooperativa d'atenció a les persones més gran de Catalunya. Un projecte empresarial col·lectiu amb un model de gestió democràtic, proper i eficient. Un projecte d'economia social en què la qualitat, la responsabilitat social, l'atenció al client i la formació són els eixos que vertebren el nostre sistema de gestió eficient. Treballem per contribuir a millorar la qualitat de vida de les persones, donant suport a les que ho requereixin, per assolir uns nivells d'autonomia més elevats, per esdevenir ciutadans de ple dret a través de l'educació, la formació i la inserció en el mercat laboral. Així és Suara. Més de 30 anys d'experiència en projectes arreu del territori i la confiança dels nostres clients avalen la nostra feina. Suara és una cooperativa que treballa en la gestió de serveis de titularitat pública i també en la prestació de serveis privats. Amb serveis a domicili d'atenció personal, serveis auxiliars de la llar, gestió d'equipaments residencials, centres de dia i pisos per a la gent gran tant en places concertades com privades. A Suara som propers a les persones. Treballem allà on neix una demanda i on els nostres professionals i la seva expertesa poden aportar solucions. Per fer-ho, gestionem equipaments d'acollida i residencials per a infants i joves en risc d'exclusió. Serveis preventius. Serveis d'atenció a les famílies. A més d'atenció primerenca i de programes contra la pobresa infantil. Prestem servei en espais educatius per a totes les edats. Escoles per a infants de 0 a 3 anys. Formació per a la capacitació professional. Escoles d'adults. I orientació laboral. Promovem l'ocupació laboral a través de l'empresa d'inserció Garbet, entre d'altres. A Suara donem servei a persones amb alguna discapacitat. Persones sense sostre, persones amb dependència de substàncies tòxiques i afectades pel virus de la sida. I oferim serveis comunitaris, de dinamització, de mediació i de lleure. Tot un ventall de serveis tan ampli com sigui necessari per donar resposta als requeriments i necessitats dels nostres clients. Propera, socialment responsable, democràtica i innovadora. Aquests són els 4 pilars sobre els quals se sustenta el nostre projecte empresarial cooperatiu. Una empresa cooperativa propera a les persones, als nostres clients, que cerca noves formes de participació i col·laboració amb les administracions públiques. Reconeguda pels seus alts estàndards de qualitat i la professionalitat dels seus equips de treball. Amb el compromís, l'empenta i la visió estratègica d'empresa de futur de tots els seus socis i sòcies. L'esforç de tothom ens converteix en una cooperativa plena de persones emprenedores. Amb la participació activa i impulsant noves formes d'innovació des de cada persona i com a eina estratègica per al nostre futur. Vinculada a l'entorn, teixint xarxes que impulsin el progrés social i teixint relacions per al creixement de nous projectes socials, fent un treball conjunt amb empreses cooperatives i entitats de l'economia social per seguir donant resposta a les situacions socials i a la creació d'ocupació. Suara és membre del grup Clave, el primer grup empresarial cooperatiu de Catalunya.
Suara, una empresa cooperativa al servei de les persones. Una empresa de persones, compromesa, amb idees, que treballa per donar serveis a la societat, per millorar l'horitzó de futur. Una empresa al teu servei.